Seguim a les Pitiuses, a Sant Antoni de Portmany. PSOE, Unides Podem i Proposta per Eivissa han demanat una pròrroga de la moratòria que dictamina que no arribin ferris al port de Sant Antoni. Ara mateix no es permet atracar aquesta classe d'embarcacions a la badia, però aquesta regulació competència de Ports de Balears finalitza el 31 de desembre. Proposta per Eivissa, soci de govern de Partit Popular i Ciutadans, discrepa de la posició dels seus socis i entén que no s'ha arribat a un consens. Demanen que s'allargui la interrupció. Els tres partits asseguren que defensen els interessos dels ciutadans i de la majoria de col·lectius que no volen patir les conseqüències mediambientals i socials que diuen causa l'arribada dels ferris de la península. Hasta que no se apruebe el Plan General de Ports, que es la herramienta que establecerá de la mejor forma los usos del puerto, lo mejor que se puede hacer, tanto para los intereses de Ports como para Sant Antoni, es una moratoria. Pensam que el Port de Sant Antoni és l'eix angular del canvi del model turístic que hi ha en aquest municipi, que tanta falta fa, i que estableix el pla estratègic. I entenem que l'arribada de barcos aquí fa que no puguem recuperar aquesta zona d'esport per la ciutat de Sant Antoni.